El casc antic de Sarrià estrena el proper 19 de febrer nou sistema de recollida de residus, Residu Zero. Aquest és el nom del projecte per donar a conèixer la recollida selectiva porta a porta i es basa en la prevenció, reducció de la generació de residus, la reutilització i la recollida selectiva, posant especial atenció a la matèria orgànica. Durant aquest gener i principis de febrer hi hauran diverses reunions informatives. La primera, el proper 9 de gener a les 7 de la tarda a la sala de plens del districte i uns 14 informadors repartits pel barri. A partir del 8 de gener els informadors passaran casa per casa informant els veïns de com funciona aquest sistema, entregant el material que necessitaran per fer ús de la recollida selectiva i resolent doncs, tots aquells dubtes que puguin tenir. El sistema de recollida porta a porta serà un sistema de recollida molt fàcil d'utilitzar i molt avantatjós pel barri. El material que entregaran els informadors ambientals en els veïns i veïnes seran diferents, un per cada tipus de residu. Per la matèria orgànica s'entregarà un cubell rígid, que és el que hauran de baixar a la porta de casa el dia que toqui, un cubell reixat, que és el que hauran de tenir a la cuina, sobre el marbre de la cuina o sota de la pica, on els hi vagi millor, uns paquets de bosses compostables per la matèria orgànica i després es repartiran bosses de color groc per la fracció de reciclables, bosses de color gris per la fracció resta, una sèrie d'adhesius per baixar la fracció dels residus sanitaris i un magnètic de cuina que els serà molt útil per saber quins són els dies que han de baixar les escombraries. Juntament amb tot el material se'ns entregarà una guia sobre el sistema de recollida porta a porta, on en aquesta guia trobaran els veïns i veïnes explicació dels beneficis d'aquest nou sistema de recollida de residus pioner a Barcelona, així com informació dels residus que han de dipositar cada una de les fraccions, informació sobre les àrees d'emergència i les deixalleries i punts nets del barri. A part dels informadors distribuïts pel barri, és molt important la participació dels veïns i veïnes a la sessió informativa del dimarts 9 de gener a les 7 de la tarda a la sala de plens del districte de Sarrià-Sant Gervasi. Per tal de conèixer bé aquest nou sistema pioner a la ciutat i aclarir els possibles dubtes als veïns i veïnes al barri.